Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Benvinguts i benvingudes a la nova edició de Bernat Artola FM, la vostra ràdio escolar preferida. Avui tenim un programa carregat d'emocions i anècdotes, ja que ens acompanya l'alumne de 5è de primària. Ens contaran tots els detalls com va celebrar les festes nadalenques i com van col·laborar amb l'organització per a recaptar fons. A més, no us perdeu les divertides preguntes que faran els professors sobre els possibles disfresses per propers Carnestoltes. I com punt àgil, una entrevista exclusiva amb la reconeguda J.K. Rowling. Finalment, explorarem la riquesa de la gastronomia i la cultura gitana. Un programa carregat de sorpreses i alegria. Benvinguts de nou, amics i amigues de Bernat Artola FM. Comencem el nostre programa amb una secció plena d'il·lusió. Avui, els alumnes de 5è de primària ens porten la seva pròpia crònica nadalenca, explicant-nos com van viure les festes i la seva experiència amb la col·laboració solidària. Un viatge ple d'anècdotes i emocions que no us podeu perdre. Anem a escoltar-los! Hola, som Biel i Àngel i avui vos anem a parlar de Pallars Hospital. Pallars Hospital és una associació sense ànim de lucre de la Comunitat Valenciana que des de 1997 millora la salut emocional i la qualitat de vida dels menors hospitalitzats i els seus familiars amb actuacions regulars de pallassos i pallasses. Ells visiten amb pallassos professionals als pacients pediàtrics dels hospitals públics de la Comunitat Valenciana per a realitzar actuacions personalitzades que milloren el benestar emocional i la qualitat de vida dels menors hospitalitzats i els seus familiars. A les nostres intervencions també donen suport emocional i ajuda a l'atenció sanitària als professionals de la salut. Així, el 22 de desembre vam fer un mercat solidari per a donar diners a aquesta associació. I sabeu què? Vam donar 1.413 euros! Gràcies a aquests diners, Pallars Hospital podrà seguir ajudant a xiquets i xiquetes per a fer-los feliços. I ara canviem de marxa amb una secció carregada d'humor i curiositats. Els alumnes de 5è de primària han preparat preguntes molt divertides per als nostres estimats professors. Què pensaran ells sobre els possibles disfresses del proper Carnestoltes? És hora de descobrir-ho. Anem amb les preguntes i les respostes inesperades dels nostres docents. Bon dia, som Anna i Mara, les reporteres del Bernat Artola. Així vos dissem el reportatge que vam fer l'altre dia sobre la disfressa de Carnestoltes. Esteu tots convidats! Estem ací en Lisbeth. Teniu pensada la disfressa per a Carnestoltes? Sí, ja la tenim pensada. Quina és? Pues anirem d'equitació. Per què? De ginets. Per què? La meva filla fa equitació i quan vam veure que n'hi havia la possibilitat de fer aquest esport ens va fer gràcia perquè així ella podria vindre vestida i explicar als xiquets com se diu cada cosa de la indumentària i explicar alguna cosa dels cavalls. Moltes gràcies, Lisbeth. Estem ací amb Francis, de 5è B. Quina disfressa teniu preparada per a Carnestoltes? Pues anem a disfressar-nos de ciclistes. Per què? Perquè el tema del Carnestoltes són els Jocs Olímpics de París 24
I nosaltres hem triat aquesta disfressa perquè estem fent el projecte de la Volta Ciclista Espanya Júnior. Moltes gràcies, Francis. Adeu. Gràcies a vosaltres, adeu. Hola, estem ací amb Sílvia i ho vam a preguntar que es van a disfressar en Carnestoltes. Bon dia. Hola, bon dia. De què us aneu a disfressar? Doncs els alumnes de 6è enguany aniran de breakdancers. Per què? Perquè és una nova disciplina olímpica que s'incorpora enguany a París 2024 i ens fa molta il·lusió inaugurar la disfressa. Pues moltes gràcies. Adeu. Hola, estem ací en Lucía i anem a preguntar la disfressa de primera de Carnestoltes. De què es va disfressar la teua classe? La classe de primera es disfressa de tenistes, Per què? perquè hem elegit un esport que ens agrada. Aleshores, entre els esports que ens van oferir, el tenis ens agradava. Moltes gràcies. De res. Adeu. Adeu. Estem ací en Núria. De què va anar la classe de tercer? Bon dia, els alumnes de tercer anirem disfressats d'equitació, Per què? perquè és un esport que ens pareix molt bonic i la disfressa també ens va parèixer que teníem moltes coses per a poder treballar en plàstica. Moltes gràcies. De res, a vosaltres, xiques. Adeu. Adeu, adeu. Estem ací amb Maite de quart. De què aneu a disfressar-vos? De piragüisme, Per què? perquè creiem que es pot fer una disfressa molt creativa i original. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Adeu. Estem ací amb Rubén i ens va dir de què van anar en Carnestoltes. Bon dia, de què vaig anar de Carnestoltes? Bon dia, xiques. En Carnestoltes la nostra disfressa, la dels especialistes, serà d'àrbits dels Jocs Olímpics. Per què? Perquè la decisió ha estat per tal de donar més protagonisme a l'alumnat i diferenciar-nos un poc, ja que vosaltres, com a alumnat, anireu disfressats d'esportistes. Aleshores, nosaltres, els especialistes, per tal d'anar disfressats amb una disfressa relacionada amb els Jocs Olímpics, però no llevar protagonisme, ja que els protagonistes principals sou vosaltres, hem decidit fer-ho dels àrbits, que seran un poc els que ajudaran a organitzar-ho tot. Pues moltes gràcies. Adeu. Estem ací en Alejandra. De què vos aneu a disfressar en Carnestoltes? Molt bé, doncs l'alumnat de primer es disfressarà de tenista, perquè com estem celebrant enguany en el col·le les Olimpiades, aleshores hem decidit que anem a fer aquesta disfressa. I per què ho vau decidir? Perquè pensem que és un esport que a l'alumnat de primer li agrada molt i a banda des de l'àrea de plàstica podem elaborar de manera molt fàcil i amb materials reutilitzables la raqueta que necessiten els nostres tenistes i les nostres tenistes. Moltes gràcies. A vosaltres, adeu. Bon dia, estem ací amb Neus, que ens va dir de què van anar els xiquets de 2 anys. De què van anar els xiquets de 2 anys? Bon dia, els xiquets de 2 anys van anar de surfistes. Per què? Ai, perquè ens agradava la idea d'anar d'un esport i era també el que quedava per a triar un dels esports que quedaven i ens va agradar per a estar ja ambientats cara a l'estiu. Pues moltes gràcies. De res, a vosaltres. Adeu. Bon dia, estem ací amb Elba i Roxana i els anem a preguntar de què van anar els alumnes de 4 anys en Carnestoltes.
Anem a anar d'atletisme. I per què? Perquè és el deport que ens ha tocat. Pues moltes gràcies. Adeu. Estem així amb Pedro, el mestre d'audició i llenguatge, i anem a preguntar de què van anar en Carnestoltes. Bon dia, de què vais anar en Carnestoltes? Bon dia. Doncs anem a anar de jutges esportius. Per què? Perquè ho han decidit en la COCOPE. Van decidir, la comissió de festes va decidir anar disfressat així. Pues moltes gràcies. Adeu. Estem així amb Sara, una mestra, i de què aneu a anar disfressats? La classe de segon anirem disfressades de l'esport escalada. Per què? Perquè és un esport que es va introduir a les últimes Olimpiades, les de Tòquio al 2020, i a més va guanyar la medalla d'or un espanyol. Moltes gràcies. A vosaltres. Adeu. Bon dia, estem així amb Marta. De què et vas a disfressar? Tots els mestres han decidit que anirem de jutges. Val? I t'explique com anem? Sí. Pues anirem en un traje, en jaqueta, camisa blanca, pantalons i també en una corbata i en un sombrero. I per què us aneu a disfressar de jutges? Perquè han decidit que tots anem de la mateixa manera. Vale. Moltes gràcies. Adeu. Adeu. Estem així amb Maria i l'anem a preguntar de què es van a disfressar en Carnestoltes. Nosaltres, que som infantil 4 anys, ens anem a disfressar de l'esport atletisme. Per què? Perquè ens va agradar molt i la disfressa serà molt xula. Pues moltes gràcies. Adeu. Adeu. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. I ara prepareu-vos per a un moment màgic. Tenim l'honor de presentar una entrevista exclusiva a la aclamada autora J.K. Rowling. Ens parla del seu amor per la literatura, anècdotes de la seva carrera i consells per als jovens escriptors. Un autèntic regal per als amants de la lectura i la màgia. No us perdeu ni una sola paraula d'aquesta conversa única. Bona vesprada, avui estem amb l'escriptora J.K. Rowling, que ha escrit molts llibres, per exemple el de Harry Potter. Volies ser escriptora quan eres petita? Sí, vaig voler ser escriptora quan era molt petita. Anglès va ser sempre la meva assignatura preferida a l'escola. Però em vaig llicenciar en francès, ningú sap per què. Quants anys tenies quan vas començar a escriure? Quin va ser el teu primer llibre? El llibre que vaig acabar d'escriure el vaig escriure quan tenia més o menys 6 anys. Tractava d'un conill anomenat Conill, molt imaginatiu. Vaig estar escrivint contínuament des d'aquella. Per què vas voler ser escriptora? Si algú em preguntés sobre la meva recepta de la felicitat, el primer pas seria trobar el que més t'agrada del món i el segon seria trobar algú que et pagui per fer-ho. Em considero molt afortunada perquè puc viure de l'escriptura.
D'on et venen les idees de Harry Potter? No sé d'on venen i no vull saber. Quins llibres et divertís llegir? La meva escriptora favorita és Jane Austen i vaig llegir tots els seus llibres moltíssimes vegades. Quins llibres llegies quan eres petita? Han influenciat a la teva escriptura? És molt difícil parlar sobre les influències. Tot el que has vist, sentit, llegit forma una petita part de les teves idees. Hi ha 3 llibres que vaig llegir de petita que van quedar a la meva memòria. Un és de Little White Horse, el cavall petit blanc, d'Elizabeth Gates. D'on et va venir la idea del Quidditch? Vaig inventar el Quidditch una nit que estava en una habitació molt petita a un hotel a Manchester. Volia fer un esport per a mags i sempre vaig somiar veure un esport en què hi hagués més d'una pilota en joc alhora. L'esport màgic que més m'agrada és el bàsquet. Em vaig divertir molt inventant les regles del Quidditch i les vaig anotar en un bloc de notes. Després vaig completar les regles amb dibuixos i vaig provar amb diversos noms abans de quedar-me amb Snitch, Blatcher i Quaffle. I per als que no sepan què és el Quidditch, és un deport de Harry Potter. Què opines del final de Harry Potter? En acabar d'escriure Harry Potter i les relíquies de la mort, vaig plorar com només havia plorat una altra vegada a la meva vida, quan va morir la meva mare. Durant molt de temps vaig pensar que l'última paraula seria cicatriu. Fins i tot ho havia dit als seus seguidors. Al final vaig canviar d'idea i vaig voler que les últimes paraules fossin no hi havia res per preocupar-se. All was well. Què significa la mort dels llibres de Harry Potter? Els llibres no serien el que són si la meva mare no hagués mort. La seva mort és a cada pàgina dels llibres de Harry Potter. Almenys la meitat del viatge de Harry tracta sobre enfrontar-se a la mort en les diferents formes. Què fa als vius? Què vol dir morir? Què sobreviu a la mort? Tot això està en cadascun dels volums. Moltes gràcies, J.K. Rowling, per haver estat aquesta vesprada amb nosaltres. Adeu. I per tancar el nostre programa endinsem en una jornada deliciosa i cultural. Explorarem la riquesa gastronomia i la cultura gitana, descobrint sabors únics i tradicions fascinants. Prepareu-vos per a una experiència culinària i cultural que despertarà tots els vostres sentits. Endavant amb aquesta última secció plena de sabor i coneixement. Bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts a la ràdio escolar. Avui parlarem de la gastronomia, de la nostra cultura. Podeu tindre un poc de fam i curiositat. La meua cultura és la cultura gitana i avui parlarem de la meua gastronomia. Comidas típicas, arroz con hinojos. ¿Qué es el arroz con hinojos? Ahora mismo os digo los ingredientes. Arroz, alubias pintas, hinojos, carne de cerdo, manitas de cerdo, oreja de cerdo, cebolla, zanahoria y pimiento rojo, aceite de oliva y sal. Segundo alimento. Gachas. Y os preguntaréis qué son las gachas. Las gachas, manchegas. Harina de arroz, patata, chorizo, panceta, morcilla, aceite de oliva y sal, y pimentón. Tercer alimento, migas. Que os preguntaréis qué son las migas. Migajas de pan fritas con melón o jamón, aceite de oliva y sal, y pimentón. Cuarto alimento, potaje de bacalao. El potaje de bacalao lleva verduras, bacalao, calabaza, aceite de oliva y sal.
La meva cultura és la cultura marroquí. La primera comida se llama bajla, que traducido al español sería loca. Es una galleta un poco típica de allí. El segundo alimento se dice sexo, que mejor traducido sería couscous. El tercer alimento sería mersemat. Mersemat es una masa hecha con aceite. Es muy típica de allí y está muy rica. Pegrero es muy conocido de allí porque tiene agujeros. Entonces se le conoce mucho. Raibi es una bebida que está hecha con granada. Está muy rica. Tonic es la galleta más famosa de allí. Bollo se lo conoce porque tiene una canción hecha por él. Bollo es un bollito pequeñito que està molt rico. I amb això arribem al final d'aquest apassionant programa a Bernat Artola FM. Ha estat tot un plaer tenir-vos amb nosaltres, els alumnes de 5è de primària, que ens han endissat en els detalls de les seues festes nadalenques i de la seva solidària col·laboració amb l'organització de recaptació de fons. Les preguntes als professors ens han deixat amb moltes rialles i espectaculacions sobre els pròxims disfresses de Carnestoltes. L'entrevista amb J.K. Rowling ha estat tot un somni fet realitat per a tots els amants de la literatura. I per últim, hem tingut l'oportunitat d'explorar i apreciar la riquesa gastronòmica i cultural de la comunitat gitana i àrabe. Agraïm la vostra sintonia i us convidem a estar presents en els pròxims programes de Bernat Artola FM. Fins aviat! Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Artola FM.